Bé, benvinguts al nostre canal. Avui parlarem del desmai, origen i ubicació. Aquest arbre hi ha una curiositat. A l'hora de posar-li el nom científic, el famós botànic Linnaeus va situar erròniament el seu origen a Babilònia, actualment a l'Iraq. Però en realitat el desmai, o salze ploraner, és originari del nord de la Xina i de l'est de l'Àsia, sent cultivat més endavant en altres parts del món. També es troba a la conca mediterrània, a les ribes dels rius, rierols i fangars, fins a unes altituds de 1.800 metres. A casa nostra el podem trobar en alguns jardins particulars o algun asilvestrat. Característiques. És un arbre que dona moltes satisfaccions perquè és molt rústic i resistent i també molt adaptable. Creix a tota mena de sòls i viu sense problemes en una gran varietat de climes. Les seves arrels són molt invasores. Aquesta és la raó de quan el veiem en fileres estan separats entre si d'uns 10 metres com a mínim, ja que es veu l'excés d'aigua del terreny i ofereix un respir a la terra. També té un important valor des del punt de vista ecològic, ja que evita malmetre el sòl a les riberes dels rius d'un possible desbordament. Aquest arbre arriba a fer de 15 a 20 metres d'alt. Té un creixement ràpid, però d'una vida mitjana perquè pot arribar a un centenar d'anys, com a molt estirar. La capçada és esclarissada amb branques llargues i primes que pengen cap avall fins gairebé a tocar amb el terra. Les fulles són estretes i allargades d'un color verd pàl·lid. L'escorça és de color fosc i el tronc és gruixut i sinuós, sovint doblegat. Pel març i l'abril apareixen les flors masculines i femenines, amb arbres diferents, reunides amb una mena de filaments penjants. El fruit és una càpsula amb les llavors acompanyades d'un plomall de pèls. El desmai és un arbre molt utilitzat en jardineria. S'acostuma a plantar com arbre aïllat al costat de superfícies d'aigua. Justament en el llac de Banyoles en tenim un bon exemple. Sí. Bé, parlem de la fusta. La fusta del desmai és una fusta clara, uniforme i lleugera, molt semblant a la del pollancre. És molt tova i poc duradora, i molt propensa als atacs dels insectes i els fongs. Es pot fer servir per rembalatges, talles, mànecs, contraxapats i joguets. I naturalment com a combustible. Bé, algunes curiositats. El desmai o salze ploraner no plora, però quan hi ha molta humitat o després de la pluja, les gotes queden atrapades a les branques penjants i sembla ben bé que estigui plorant. Les branques fines i llargues es mouen molt fàcilment amb la brisa, creant un efecte gairebé hipnòtic, com si fos una dansa del vent. Amb la seva inspiració artística han aparegut en obres d'art orientals i occidentals, especialment en paisatges romàntics xinesos. Bé, conclusió. Aquest arbre simbolitza la puresa. La seva majestuosa estampa fa que sigui admirat pels amants de la fotografia i, sobretot, pels amants de la pintura paisatgística. I per què no dir-ho? Del romanticisme. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem del pi pinastre.